és l'escena final, que jo mato a la meva dona. A més som un balcó, tio. No m'havia passat, el cor tan disparat. Mete a eléctricos que no hayan estado nunca en el rodaje, ¿vale? Al de negro. Pues tráelos. Que se pongan al fondo. Hòstia, no, ara necessito 2 segons, per favor. M'ha fet mal, ara. Ja sé que és una cadira, però... Perdó. M'he collonit tant que he agafat el Carlos així. O sigui, no sabia què fer, perquè estava a punt de saltar i fotre un castanyet a gilipolles. Pensaves que la mata,